El sorteig de dorsals pel Gran Premi Nacional que es disputarà diumenge que ve a Son Pardo ha beneficiat el gran favorit per guanyar la clàssica, Fortunato Dream, que sortirà amb el número 6 a les regnes de Toni Frontera. A l'Ego de Campos, fenomenal, li ha tocat el número 1 per la corda. També els ha acompanyat a la fortuna a Futú de la Dil, amb el dorsal 2, i Flamenca de Foc amb el 3. No han tingut tanta sort Far West UBX, que sortirà darrere l'Autostar amb el 8 per l'exterior de la pista. Enguany seran 15 participants i es repartiran 100.000 euros en premis.